Hola, sóc el Xavier Serrano, fisioterapeuta del grup Atlàntida. Us convoquem pel pròxim dia 27 de maig pel nostre fòrum que parlarem de la forma, com recuperar la forma física després del Covid-19. Ho farem juntament amb el meu company Aitor Font, que aprofito per presentar-vos, és el nou coordinador del servei de tarda. A la xerrada parlarem de les conseqüències que ha tingut l'aïllament social per evitar el contagi del virus. Això ens obligarà a tenir en compte alguns factors com pot ser l'exercici físic, la dieta i la salut mental. Per poder parlar d'exercici físic, haurem de tenir en compte que hi ha dos tipus de persones, les persones actives i les persones que no ho són tant. Aquestes persones actives podran tindre una incorporació a l'esport o a l'activitat física més intensa, mentre que no són tan actives ho hauran de fer d'una manera més acurada i amb una intensitat més lleu. Per poder fer aquesta adaptació a l'activitat, farem exercicis de mobilitat, que són exercicis on fem una miqueta de força per poder assolir postures articulars, moviments articulars determinats i controlats, que això ens permetran tenir un major rang de moviment, una millor postura i evitar lesions. També treballarem amb exercicis de força, on augmentarem la qualitat de la musculatura per mantenir molt millor la nostra estructura òssia i prevenir lesions. També treballarem amb exercicis cardiovasculars, on tindrem un aport d'oxigen molt gran, millorant el reg sanguini, eliminant toxines i així evitant malalties. I per últim també treballem exercicis de flexibilitat, o també coneguts com a estiraments, que ens serviran per tornar la calma, relaxar la musculatura i així evitar sobrecàrregues. A part d'això, també parlarem de la freqüència amb què hem de fer tots aquests exercicis. Us esperem el dia 27 al nostre fòrum i espero que sigueu el més participatius possibles perquè és un tema que penso que ens interessa a tots.